Sí, en Gerard Moreno, quan va arribar a l'Espanyol, ell ja era perico, era un noi que s'identificava, ens va ser bastant fàcil poder incorporar-lo, tot i que en aquestes edats sempre sabeu que tenim bastantes dificultats al club. I va coincidir que es va fer una molt bona pinya en aquella fornada, en aquells nens de l'any 92, que van anar creixent junts durant moltes temporades i dintre aquella pinya doncs, feien moltes activitats a nivell social, tot relacionat amb l'Espanyol, i una doncs, la de fer de recollir pilotes, que és típica del club, doncs, era dels més actius sempre. I bé, jo crec que pot ser una mica també una representació de tota aquella fornada de nois que no tots poden arribar a primera divisió i que crec que tots aquells segurament estaran molt contents de que en Gerard doncs, pugui tornar al primer equip de l'Espanyol i complir un somni que molts d'ells doncs, tenien des de petits. Un davanter amb molt bona mobilitat, busca bé els espais, s'associa bé amb el joc reduït, intueix molt bé on acaben les jugades, té tranquil·litat a l'hora de finalitzar, esquerrà, té molt bon tir, facilitat per fer gols, com està fent doncs, les últimes temporades ja a nivell professional, i molt exigent en el treball, molt bon company, i jo crec que tots els valors, totes les senyes que podem tenir per identificar el que és l'Espanyol, ell a més les representa. Ell fins que va arribar al Cadets B va ser màxim golejador totes les temporades d'aquesta fornada del 92. Llavors el Nava Badalona va fer el rècord de gols de juvenil Lliga Nacional perquè va fer 45 gols en una temporada. Després va firmar el Villarreal, l'any de juvenil A va ser màxim golejador, va tornar a fer 35 gols. Després quan ja vaig entrar jo al Villarreal C aquella temporada en va fer 32. En el filial i el primer equip a segona divisió va fer-ne entre 8 i 8, em penso que van ser, que aquí ja podríeu mirar a segona divisió A, o sigui, acabem uns 15, i després a primera divisió les dues temporades crec que ha anat de més a menys, aquesta temporada ens van a fer 15, entre totes les competicions i té gol. Sí, perquè crec que hi ha una part molt important que ell ha volgut venir l'Espanyol, una part molt, molt important, i és un exemple de que molta gent fora del que és el club doncs, vol tornar, perquè si s'han identificat, més enllà de qualsevol situació que es pugui produir en un present, no? I l'Espanyol és una cosa més, diferent a totes i crec que hem d'estar contents de veure que hi ha jugadors que volen venir, que volen ajudar i volen ser importants. Bé, crec que és un encert total de la direcció esportiva, el fet de poder haver mantingut a Caicedo, el fet de que s'hagi apostat tant per Gerard Moreno, crec que és un encert al 100% de la direcció esportiva. Igual que la gent que hem estat a la base, el director esportiu també ha estat a la base i el coneix perfectament, sap el que pot donar. I en aquest aspecte crec que és un davanter que ens aportarà moltíssim perquè el marge d'error, havent-lo conegut tant, és menor i a més amb la voluntat de totes les parts de voler formar part de la plantilla.